demana als sacerdots que consultin els astres o esberlin uns pollastres o esberlin uns pollastres i esbrinin aquells morts del món ignot. Demana als mercaders de roba, argent i fusta que per la via Augusta, que per la via Augusta van pel món a través i en saben res. Demana als navegants que solquen la mar nostra si han trobat resposta, si han trobat resposta als meus interrogants en ports llunyans. Demana als camperols si saben d'alguna àvia mig bruixa, meitat sàvia, mig bruixa, meitat sàvia, que els secrets protocols tingui resolts. Parla amb els senadors i si convé amb el César, si en la seva saviesa, si en la seva saviesa poden ser claridors, vés i valors, vés a parlar amb plebeus, amb dones, amb patricis, amb comerciants fenicis, amb comerciants fenicis, amb centurions i hereus, si han sentit veus. Com pot ser que sent la meva vida tan dolça i colorida ha de quedar no res? Perquè si tan bon joc em van donar tot una, els daus de la fortuna ha de durar tan poc. Que clau aquest ensar que quan em ve el viatge veig el somriu l'oratge, se t'engoleix el mar. Sent la meva vida tan dolça i colorida ha de quedar no res.